Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Buen día desde la Plaza de Sesterz, así a la cancha. Por aquí siempre presenciar la maceta de Luis, que va a disparar. Dime, pero tenía arco iris de Real de Montreal. Ya se llancen detrás de Luis. Y atención, la bola que depara esta pirotecnia, Wii, que comienza en esto y está en la maceta. En la presencia, Wii, del presidente de la Generalitat, Francesc Camps, junta la Bahía del Foc y a la Bahía del Foc Infantil. Son els primers tros d'avís d'esta mascletà d'avui que dispara primer i menys, com hem dit, la pirotècnia fora d'artifici arcoïs. Anem a veure què depara.
Masqueta aplaudidíssima per el públic que se congrega en esta plaça dels Estels, el president de Generalitat, acompanyat de la batllia del foc Inés Quesada, també la batllia infantil Pilar Alcaut, la falla major de València, Glòria Martínez, també en vista les reines de les festes de...